Les 6 de Ravensbrück és un podcast documental sonor que recupera les biografies de 6 dones lleidatanes deportades al camp de concentració de Ravensbrück, l'únic camp de concentració per a dones i infants. Aquestes dones són la Coloma Cero Costa, la Generosa Cortina Roig, la Felicitat Gasa Nadal, la Lola Casadellà Puig, la Conxita Granger Veleta, de la qual enguany es commemora el centenari del seu naixement, i finalment la Pepita i la Maria Maranges Bové, les germanes Maranges. Totes elles van ser víctimes primer del feixisme i després, a l'exili, també del nazisme. Van ser dones implicades en la resistència, algunes fent d'agents d'enllaç i fins i tot algunes altres organitzant els maquis a la zona. Totes elles van anar fins al camp de concentració de Ravensbrück, deportades a Ravensbrück, i tot i que allí van viure històries de veritable horror, també van generar amor i cura entre elles. Les reivindiquem perquè volem recuperar les seves veus, perquè volem donar veu a aquestes dones, però també perquè en el moment històric en el que estem vivint és més necessari que mai recuperar les seves biografies, les seves vivències i que les seves accions no quedin endebades. El podcast de Les 6 de Ravensbrück és una coproducció de Munt amb la xarxa de comunicació local i també amb la col·laboració amb el suport de l'àrea d'Igualtat de la Diputació de Lleida, i també hem rebut l'assessorament històric del Josep Calvet, el cap de continguts del Memorial Democràtic de la Generalitat de Catalunya.